Per la família de Reluí és un plaer immens veure a tanta gent del món del circ reunits aquí amb aquesta nit dels Premis Circolica. Passeu dins de la nostra acollidora carpa i gaudiu d'una bona nit de circ i companyia. Aquesta gala representa la forma del circ, la voluntat de bona forma en un moment molt complicat, però amb un gran ambient, amb molta gent, i demostrant que tenim força. Si més no, artistes i qualitat n'hi ha. I sobretot el que crec que és molt interessant és que estem veient moltes maneres de fer circ a casa nostra. Happy birthday to you. Happy birthday, queridos premios Circolica. Happy birthday to you. El Festival Mirabilia, com a patrocinador del Premi a la millor companyia Nobel, contractarà l'espectacle Guanyando per actuar al Festival Mirabilia 2014. Y el premio a la mejor compañía Nobel es per Animal Religion per Il Domador. El jurat d'enguany ha cregut molt necessari i just demanar la presència en pista d'en Joel, de la companyia Crazy, amb la seva peça Afilado. L'Associació de Professionals de Circ de Catalunya, APCC, com a patrocinador del Premi a la millor iniciativa pel circ a Catalunya, vol concedir l'ajut econòmic de 1.000 euros a la millor iniciativa. I el premi a la millor iniciativa per la projecció de Catalunya és per... La Escola de Circ Rogelio Rivel. Fira Trapezi de Reus, com a patrocinador del Premi al millor director d'un espectacle, contractarà un dels espectacles del director guardonat a la propera edició de la Fira de Circ Trapezi. I el premi al millor director d'un espectacle és per Javier R, pel combinat 47 de l'Ateneu Popular. Another reason for making whoopee, for making whoopee. Fira Mediterrània de Manresa, com a patrocinador del Premi a la millor música original, contractarà l'espectacle guanyador en la propera edició de la Fira Mediterrània de Manresa 2014 i el Premi a la millor música original d'un espectacle és per Otrannoye 1, de Proyecto Otrannoye. La Central del Circ, com a patrocinador del Premi a la millor posada en escena, ofereix una residència de 2 setmanes a una de les seves sales de creació. I el Premi a la millor posada en escena és per Rihanna D, de Leandra. El Centre Cultural de Terrassa, com a patrocinador del Premi al millor número de circ, contractarà el número guardonat dins de la programació de la propera temporada i el Premi al millor número de circ és per Marcel en ses drols de Pen. A veure, Teatral Net, com a patrocinador del Premi al millor espectacle de circ de carpa, premia en aquest espectacle amb la realització d'un vídeo promocional, que això és molt important. Home, de veritat. I el premi al millor espectacle de circ de carpa és per... Em
fa molta il·lusió perquè els vaig conèixer a la vela. Los Galindos. Comèdia Comunicació, com a patrocinador del Premi al millor espectacle de circ de sala, ofereix un servei de consultoria en comunicació per la companyia guardonada. I el Premi al millor espectacle de circ de sala és per Cru de fet a mà. Bona nit. Fira Tàrrega, com a patrocinador del Premi al millor espectacle de circ de carrer, ofereix una residència creativa a Tàrrega que inclou allotjament i espai d'assaig. I el Premi al millor espectacle de circ de carrer és per Pelat de Joan Català. Perquè volem fer un reconeixement a una persona que està aquí i que ell no ho sap, serà una sorpresa, perquè el circ funcioni hi ha d'haver tothom, la gent que actua, els artistes, els que el programen, els que el fan, el públic, però també gent que publica, estudia i dona suport al circ des de fora de la pista. És per això que volem cridar a una persona que ha vingut expressament de Madrid, Javier Sainz, gran historiador. Si està per aquí, sisplau. Moltes gràcies. Sí, cada any, i aquest any de manera espectacular, no? Perquè hem vist números molt bons, la veritat, molt bons. Ha sigut una gala molt bona des del punt de vista de la qualitat i molt agradable des del punt de vista de la, diguem-ho així, de la cohesió, de la voluntat de tot aquest món del circ de fer feina ben feta. Ara hem acabat tota la gala i estupendo, no? O sigui, poder celebrar amb tota aquesta gent que ha vingut aquí avui, que ha plenat de gom a gom el circ i poder veure tant de número, tant d'espectacle junts, jo crec que és un regal fantàstic.